serem vingut fins a Ibi, fins a l'IES La Folla. I per què? Doncs perquè el seu taller de teatre, grup de teatre, ha rebut un premi. Per què? Doncs per una obra de teatre que ja vam conèixer en els seus assajos. Tenim per aquí a Enriqueta, que és una de les mestres que ha estat al càrrec d'aquesta obra de teatre, de Playoff. Jo vull que em contes, Enriqueta, com va néixer aquesta obra. Pues mira, va néixer perquè nosaltres des de l'institut utilitzem el teatre com a una ferramenta, una eina, per a treballar en ells valors, per a treballar en ells temes actuals, i volíem fer un poc que treballar a fons el que pensar en lo important que és la igualtat de gènere. I aquesta obra és el seu tema principal. A més, també tenia la finalitat de presentar-se a un certamen de premis de teatre. Sí, sí, això, añadir, teníem la idea de presentar-se per pujar un poc el llistó, perquè ells també tingueren eixa motivació, i aleshores vam pensar que seria pues, xulo que participar en els Premis Buero de Teatre, i mira, ahí estem, en la sorpresa final que han tingut, que ens agrada moltíssim. Vaig a parlar en ells. Sí, tenim per aquí a dos xiques que formen part d'este grup de teatre. Bon dia. Bon dia. Contem un poquet com ha sigut preparar esta obra de teatre. La veritat és que en alguns moments ha sigut prou complicat i no sabíem molt bé com quadrar les coses, però pense que al final de tot va mereixer la pena un poc tot aquest treball i aquest esforç que al final pues, costa, però molt guai conèixer també el grup de gent, perquè al final, com ja vaig dir l'última volta, fem un bon grupet i és prou interessant. També després d'un any tan complicat, no?, en el que ho estan rebent les classes a casa de forma telemàtica, poder fer una activitat com esta també és interessant, no? Sí, la veritat és que la situació ens ha impedit un poc fer les coses com ens haguera agradat, però ha sigut una forma d'obrir-nos, conèixer a gent, mostrar-nos com som, i el deber és que ens ha ajudat molt en conèixer a gent, mostrar-nos com som, i el deber és que ens ha ajudat molt en aquesta situació tan difícil a ser un poc més nosaltres i a gaudir. Exacte. Tenim per aquí també uns xics que també han participat en l'obra de teatre. Jo volia preguntar-li, no?, perquè aquesta obra de teatre està dirigida a posar en valor, no?, la importància de la igualtat de gènere, no? Com és per a vosaltres treballar aquests temes en l'institut? Bueno, pues yo crec que és un tema que s'hauria de tractar a l'institut més, ja que considero que en la societat en la que vivim, en l'època en la que estem, pues hi ha certes actituds que pareix que no, però s'haurien de tractar de rectificar o millorar per a viure tots en una societat millor. ¿Vos esperàveu guanyar un premi o almenys participar en el premi? A ver, no teníamos seguro si íbamos a ganar un premio o una nominación o algo, pero sí que es verdad que nos esforzamos todo lo posible para que el teatro saliera bien. Y sí que es verdad que íbamos con la idea de ganar por lo menos una mención especial o alguna cosa así. No sabíamos hasta última hora, que es cuando nos dijeron, y ya, pues, contentos. ¿Cómo ha sido para ti preparar y participar en esta obra de teatro después de este año tan complicado? Pues la verdad es que ha sido una... pero, no sé, te envuelves con el grupo y tal, y la verdad es que son unas personas increíbles y una experiencia pues que se te queda en la cabeza, la verdad. Volia preguntar-li també a les xiques, no?, com ha sigut treballar este tema, no?, com és el de la igualtat de gènere, en una situació en la que ens trobem que pareix que hem avançat, però després no, i encara tenim moltes males notícies cada dia con respecte a este tema. Sí, jo crec que al final de l'obra hi ha una part on es reivindiquen certes frases i certs comportaments, i pense que, sobretot les xiques, moltes vegades ens sentim identificades amb aquestes frases, i fer-les, o sigui, representar-les nosaltres, ens ha servit per a donar-nos compte de que no hem aconseguit tot el que ens hauria agradat. Us hauria agradat que haguem participat més xics amb vosaltres? Perquè sou moltes xiques i només tenim a tres xics. És que pense que, bueno, com que els xics no van tindre tanta iniciativa com nosaltres de participar, però sí, clar que ens haguera agradat que haguem participat, encara que era també una obra de protagonistes dones, com hem pogut observar i això, així que tampoc es requeria de presència masculina, però sempre està guai més participació també per a demostrar que no és una cosa només de dones o d'homes, sinó que podem participar tots junts. I és un treball de tots, això de la igualtat, no? Clar,
perquè al final si nosaltres lluitem no arribarem a ningú puesto. Jo vaig a preguntar-li també a altra de les mestres que tenim per aquí, a Maria Antonieta, jo vull preguntar-li perquè concretament quin és ese premi, el que us heu presentat i del que heu tingut un bon resultat? Sí, bueno, los premios son premios Buero de Teatro Joven, Fundación Coca-Cola. Entonces hay lo que son los espectáculos montados, cada comunidad autónoma realiza sus finalistas. Entonces nosotros obtuvimos dos premios. Estamos muy contentos porque hemos obtenido como finalistas, o sea, nos hemos quedado ahí a las puertas, como mejor obra y mejor grupo. Y luego una mención especial del jurado, como que el elenco lo ha hecho fenomenal en escena, es decir, por la representación coral del elenco. Al final es importante que los chicos y chicas participen en esta serie de actividades, sobre todo cuando están en estas edades de adolescencia, sí. Pero también es importante que obtengan una recompensa al trabajo y al esfuerzo, ¿verdad? No, claro, porque es como que si hemos estado casi a las puertas de ganar el premio aquí en la Comunidad Valenciana, eso nos hubiera llevado a Madrid, pero bueno, es para ellos, yo creo que ha sido genial haber quedado, además porque hemos sido los únicos que nos han dado dos premios, con lo cual pues estamos contentísimos. Y además esa mención especial del jurado. Sí, por supuesto, eso también. Voy a preguntarle a Enriqueta, vale. Porque también yo quiero preguntarle cómo ha sido trabajar con estos chicos y chicas después de este año que comentaba con ellos, ¿no? Un any molt complicat, on han estat cada u a casa, o les relacions socials amb els amics, amb els companys, han canviat completament. Com ha sigut treballar amb ells en esta situació i després de tant de temps a casa? Pues mira, jo sóc la primera que estic sorpresa de veure la implicació que han tingut els alumnes. La veritat és que ells són els verdaders i elles els verdaders protagonistes d'aquesta obra. I m'agrada moltíssim el que, pues, que posaren de la seva part. Hem estat buscant moments per a que aquí, així en l'institut, poguérem assajar, i ha sigut un compromís i una implicació de tots, que això és el que val la pena ressaltar. Jo vull aprofitar per a des d'Intercomarcal Televisió donar-vos l'enhorabona i animar-vos a que continueu fent aquest tipus d'activitats, fins i tot quan el que s'està fent és reflectir el que passa a la societat i que sigueu un altaveu per als homes i les dones del futur. Moltíssimes gràcies i un aplaudiment per a vosaltres. Intercomarcal Televisió. Per a tu. Per a tots.